Amics i amigues, estem en una altra capella de la Catedral de Barcelona. Aquesta és la Mare de Déu de les Claus. Fixeu-vos que té unes claus aquí a les mans. Són les claus de la ciutat de Barcelona. De fet, és una Immaculada Concepció. Però se li diu de les claus perquè l'any 1651 la ciutat de Barcelona estava infectada de pesta. I el Consell de Cent, l'Ajuntament de Barcelona, va decidir emparar-se a la Mare de Déu, aquesta, la de la Immaculada, per salvar a totes les persones que en patien. I aleshores, com que va intercedir aquesta Mare de Déu, aquesta Immaculada, doncs li van donar les claus a la ciutat. D'aquí que porti les claus i sigui coneguda com la Mare de Déu de les Claus. Es troba tot just entrant a la Catedral de Barcelona a mà dreta. És una altra de les advocacions que em parlo en el meu llibre 365 dies amb Maria.